Benvinguts a La Píndola Vermella, un podcast sobre tecnologia i ciberseguretat que tothom pugui entendre. Benvinguts a un nou episodi de La Píndola Vermella. Avui parlarem de gestors de contrasenyes. Imagina't que ets el protagonista d'una pel·lícula de ciència-ficció, on el món està amenaçat per una invasió de robots. Hola, hem vingut a robar-vos les contrasenyes. Estos robots serien els ciberdelinqüents i tenen l'habilitat de copiar qualsevol clau, qualsevol contrasenya, que veuen només mirant-la una vegada. Tots els ciutadans utilitzen sempre la mateixa clau simple. La teua, concretament, és 1, 2, 3, 4 i 5. La recordes de l'episodi anterior? Per a tot, absolutament tot, des de les teues cases, que serien els teus comptes de correu electrònic o accessos a diferents webs que tingues, fins als teus vehicles espacials, que podrien ser els teus comptes bancaris en línia. Un dia, mentre intentes entrar a la teua nau espacial, en la teua clau universal 1, 2, 3, 4, 5, un robot t'espia i copia la teva clau amb molta facilitat. De cop i volta, els robots tenen accés a absolutament tot, des de les teues comunicacions interplanetàries fins als teus tresors galàctics. Desesperat, acudixes al savi del poble. És un inventor ancià que ha estat treballant en secret en una màquina misteriosa, el gestor de contrasenyes galàctic. Esta màquina crea una clau única i incomprensible, una contrasenya forta i única per a cada porta que tu et puguis tenir. El millor de tot és que només necessites recordar una sola frase secreta per activar la màquina i recuperar qualsevol de les teues claus quan les necessites. Armats en esta nova tecnologia, tots els ciutadans comenceu a canviar totes les vostres claus i quan els robots intenten copiar-les se troben en una sèrie de caràcters que són aparentment aleatoris i que canvien constantment i que no poden ni desxifrar ni copiar. Amb el gestor de contrasenyes galàctic, protegint les vostres possessions més valuoses, els robots se veuen forçats a retirar-se, incapaços de penetrar les defenses renovades dels ciutadans. Aleshores, si haguéssim de descriure què és un gestor de contrasenyes, intentarem utilitzar una o dues analogies per a veure si podem entendre millor aquest concepte. La primera podria ser gestor de contrasenyes com un cofre del tresor, que només se pot obrir en una clau mestra. I dintre d'aquest cofre hi ha petites caixes que tenen les seves pròpies claus úniques i inaccessibles per a qualsevol, excepte el propietari de la clau mestra, que hauries de ser tu. Imagina també que cada compte en línia que tens, com el teu correu electrònic, les teues xarxes socials, les compres que fas en línia a Amazon o a qualsevol altre lloc, etc., són com una habitació que és molt valuosa en un edifici que és molt gran. Cada habitació conté informació personal important que vols protegir dels lladres. No vols que te'ls roben, estos ciberdelinqüents. Però, en comptes de portar un clauer molt pesat ple de claus, les contrasenyes per a cada porta, bàsicament el que fas és contractar un guardaespatlles digital, que seria el teu gestor de contrasenyes. Este guardaespatlles no només te protegeix, sinó que també porta totes les claus que necessites en tu. Este guardaespatlles coneix quina és la clau específica per a cada porta i les pot obrir quan no ho necessites. Però el més important és que només tu pots dir-li quan fer-ho i mitjançant una clau mestra, que és la teua contrasenya mestra del gestor de contrasenyes. Hauria de ser una contrasenya prou interessant. Recordeu que en l'episodi anterior vam parlar de consells per a crear contrasenyes fortes i segures i que siguin fàcils de recordar. Això significa que, encara que algú aconseguisca passar el teu guardaespatlles i intente accedir a les teues habitacions, sense la clau mestra, doncs no podran obrir absolutament cap tipus de porta. A més, este guardaespatlles és tan avançat que fins i tot pot arribar a canviar les claus de les portes. Pot crear contrasenyes fortes i úniques per a cada compte i sense que tu haguis de fer absolutament res, simplement assegurant-te que fins i tot si algú aconseguís copiar una de les claus, que aviat se tornaria inútil. Si busquem una explicació una mica més directa, podríem dir que un gestor de contrasenyes és una eina que crea
emmagatzema i gestiona contrasenyes úniques i fortes per a cada compte, de forma que l'usuari només necessita recordar una contrasenya mestra. Ensenyar com funciona un gestor de contrasenyes utilitzant un format d'àudio és una miqueta complicat i a mi m'agradaria molt ensenyar-vos com utilitzo jo el meu. Jo utilitzo un gestor de contrasenyes que es diu OnePassword i el que faré serà crearé un vídeo explicatiu de com funciona i el penjaré al canal de YouTube de la Píndola Vermella. Així que estigueu atents a la pàgina web de la Píndola Vermella o al canal de YouTube i allí el podreu veure, m'imagino que serà de cara a la setmana que ve. Segur que teniu moltes preguntes sobre els gestors de contrasenyes. Intentaré respondre'n unes quantes per a fer-ho ràpid. La primera seria, són segurs els gestors de contrasenyes? Sí, els gestors de contrasenyes són segurs. Des de luego, molt més segurs que no pas tindre la teva contrasenya penjada en un pòst-it al monitor de la faena com tenia el nostre amic Joan de fa un parell d'episodis. Els gestors de contrasenyes utilitzen encriptació de nivell militar. Ja sé que quan s'hi diu nivell militar tothom pensa uau. No, però és que en realitat aquí és molt interessant i és molt important aquest concepte. Pues, esta encriptació de nivell militar el que fa és protegir les teues dades de manera que només tu pugues accedir a les teues contrasenyes en la teua contrasenya mestra. A més, molts ofereixen funcions de seguretat que són addicionals, com per exemple l'autenticació de 2 factors, de la qual ne parlarem en un episodi futur. Què passa si oblido la meva contrasenya mestra? Pues, en poques paraules, si oblides la teva contrasenya mestra, tenim un problema. Perquè recuperar l'accés al teu gestor de contrasenyes pot ser complicat o fins i tot impossible. De fet, això forma part de les mesures de seguretat d'un gestor de contrasenyes, que tingues una contrasenya mestra i que si l'oblides o si algú no la sap, doncs no pugui entrar. Molts gestors de contrasenyes, tot i així, ofereixen processos de recuperació, però és crucial establir mesures de recuperació, com per exemple les preguntes de seguretat o un correu electrònic dedicat per a poder recuperar el compte abans de que això passi, és a dir, abans de que oblideu la contrasenya mestra, tingueu la previsió d'establir certes mesures de seguretat per a poder recuperar este compte si el perdeu. Puc utilitzar un gestor de contrasenyes en diferents dispositius? Sí, la majoria de gestors de contrasenyes permeten sincronitzar les teues contrasenyes a través de diversos dispositius. Aquí incloem telèfons mòbils, tauletes, ordenadors, recordeu que tots són computadores, assegurant d'esta manera que tingues accés a les teues contrasenyes estigues on estigues, no importa. I què faig si hi ha un lloc web que no permet emmagatzemar la contrasenya en un gestor de contrasenyes? Bueno, la veritat és que avui en dia és molt poc comú que un lloc web bloquegi l'ús de gestors de contrasenyes. De fet, és una estratègia bastant estúpida. Si això passa, de totes maneres, el que pots fer és emmagatzemar la contrasenya de forma manual dintre del gestor de contrasenyes i copiar-la i pegar-la quan inicies la sessió en el lloc web. De totes maneres, en sèrio, la majoria de llocs web moderns són compatibles amb els gestors de contrasenyes. I una altra pregunta que vos podeu fer és com puc escollir el millor gestor de contrasenyes? Escollir el millor gestor de contrasenyes és una cosa bastant subjectiva, però bueno, aquí van algunes coses que jo miraria en un gestor de contrasenyes. Busqueu un gestor de contrasenyes que oferisca una seguretat forta, com per exemple l'encriptació de dades de punta a punta. La encriptació de dades de punta a punta, si utilitzeu WhatsApp o alguna altra missatgeria instantània tipus Telegram o Signal, el que significa és que les dades estan encriptades des del moment en què surten del dispositiu fins al moment en què arriben al seu destí. Això és el que significa encriptació de dades de punta a punta. També busqueu que sigui fàcil d'utilitzar i que tingui bones ressenyes d'usuaris i d'experts. Una altra cosa a considerar podrien ser, per exemple, la funció de generació de contrasenyes fortes o que siguin fàcils de recordar, l'auditoria de seguretat de les teues contrasenyes que ja tens incorporades i la compatibilitat entre diferents dispositius i plataformes. Per exemple, si esteu utilitzant Windows, doncs no compreu un gestor de contrasenyes que només se pugui utilitzar en Mac o en Linux. També seria una tonteria. Puc compartir les meves contrasenyes de manera segura en familiars o companys de feina? La veritat és que avui en dia la majoria de gestors de contrasenyes ofereixen aquesta possibilitat de compartir contrasenyes de forma segura en altres usuaris sense revelar la contrasenya real. Això és molt important.
És a dir, significa que tu la pots compartir, val? I la persona amb la qual tu comparteixes aquesta contrasenya mai sabrà quina és la contrasenya en si. S'utilitza un sistema per a que ells puguen utilitzar la contrasenya sense necessitat de que l'hagin de saber. Això és útil, per exemple, per a comptes compartits dins de famílies o equips de treball. Jo crec que són una miqueta el repàs a les preguntes que normalment tothom se fa quan parlem de gestors de contrasenyes, però si en teniu més, per favor, envieu-me un correu o feu un comentari al vídeo de YouTube o a la plataforma que estigueu utilitzant per escoltar el podcast i estiré més que feliç i content de contestar-vos fins allà on jo sé. Tornant una miqueta a la història del principi dels robots, així com els ciutadans van aprendre la importància de protegir les seues possessions en claus úniques i incomprensibles, nosaltres també hem de protegir les nostres comptes en línia utilitzant gestors de contrasenyes per a mantenir les nostres claus segures i fora de l'abast de robots moderns. Amics, amigues, persones tots, així arribem al final d'este capítol sobre gestors de contrasenyes. En este episodi de la Píndola Vermella hem viatjat des d'una invasió de robots que roben contrasenyes hasta la solució heroica del gestor de contrasenyes galàctic, destacant la importància crítica de protegir les nostres possessions digitals en contrasenyes fortes i úniques. Hem explorat com els gestors de contrasenyes actuen com guardaespatlles digitals mantenint les nostres claus segures i fora de l'abast de ciberdelinqüents. I tot això en metàfores que realment espero hagin servit per a fer el concepte una mica més entenedor. I recorda, si tens alguna pregunta o vols que parli d'algun tema que t'interessa, envia'm un correu a lapindolavermellapodcast, tot junt, lapindolavermellapodcast@gmail.com i o visita les notes del programa visitant https://lapindolavermella, tot junt una altra vegada, lapindolavermella.cat. Bé, ara que hem acabat, desconnecteu un rato i mos tornem a escoltar al pròxim episodi. Hasta llavors, cuideu-vos i no oblideu de riure-vos una mica tant de la vida digital com de la real. Apa, adéu-siau i a esforçar-se.